Des de l'Ajuntament, amb una base de dades que va arribar a ser de 250 telèfons mòbils, doncs enviaven missatges per notificar incidències, actes, tributs, etc. I també teníem el canal de retorn, d'entrada, des de la ciutadania, que també ens podien comunicar incidències. Al voltant de l'any 2007-2008 vam intentar implantar quan això dels apps era una cosa, i dels smartphones diríem que encara no era una realitat, vam implantar un app que es podia descarregar a través de Bluetooth. Val? Però allò va ser un fracàs històric perquè, en fi, cada telèfon mòbil, el Bluetooth l'interpretava com volia, en allà varen posar informació turística i agenda, i allò ho vam estar intentant, ho vam aguantar aproximadament un any, ho vam haver de tancar perquè és que no era del res pràctic. Bé, d'aquells intents i el sistema d'SMS ben bé el vàrem tenir funcionant ben bé 4 o 5 anys, doncs l'any 2014, o primers de 2014, davant de la necessitat que continuàvem mantenint de comunicar amb els veïns i sobretot de poder comunicar de manera urgent pensant en incendis, val? I en urbanitzacions que estan que estan en zona de risc d'incendis, varen començar a treballar l'app. L'app que intentaré... Ara, això teòricament hauria d'estar... No. Hauria d'activar-se. Val. Bé, arriba. Bé, al final l'app és una evolució d'allò que vam estar treballant en el seu moment. És una app que també pel seu any de creació, doncs, en quant a format, potser pot semblar una mica antic, però és una app que sobretot és pràctica. I per nosaltres a l'hora de la gestió és pràctica perquè les dades les veu del web municipal. És a dir, no necessitem actualitzar doncs, els continguts d'aquí, sinó que directament amb l'empresa amb la que tenim el web, que va desenvolupar també l'app, que és l'empresa Ample 24, doncs es va muntar el sistema aquest de que tota la informació que hi ha aquí està actualitzada amb allò que hi ha al web. I per tant, la periodista que tenim en l'Ajuntament, a l'àrea de comunicació, nosaltres tenim en l'àrea de comunicació de l'Ajuntament d'Alella una dissenyadora gràfica i una periodista a temps complet, que són les que ens ajuden a editar tots els butlletins municipals, etc., tríptics, díptics, i després doncs, mantenir el que és el 2.0, doncs, en el moment en què queda actualitzada la plana web, aquesta informació ja està disponible en l'app. Aquesta app està preparada per poder-se veure en català, castellà i anglès, en funció de l'idioma del telèfon. Val? I per tant, i l'estructura és bàsica. Per una banda tenim doncs bé, el que seria l'agenda amb les activitats, tot el que són les notícies, informació dels equipaments, informació de com arribar al municipi i després un directori de comerços i serveis, per tant, directori d'equipaments, directori de comerços i serveis, més l'agenda i les notícies, més saltat. Veieu, doncs... Bé, aquesta és la darrera notícia que vàrem penjar ahir, doncs bé. I aquí, des d'aquí també, doncs, totes les pantalles es poden compartir amb Twitter o Facebook per part de l'usuari. Val? Bé. Discard. També el que té, i a baix ho podeu veure com a un submenú principal, en aquell moment estàvem treballant en la possibilitat de crear un app d'informació turística. Bé, el que vàrem acabar decidint va ser integrant les possibles dues aplicacions o aplicatius en un i creant un espai pel visitant, val? Pel turisme, on doncs, pot trobar en fi, tota aquesta informació, que és igual, que es pot trobar a qualsevol altra app. Eh?
Visites guiades, rutes patrimonials, allotjaments, l'Enotask és un esdeveniment que fem mensualment a Alella. Per tant, tenim informació pel ciutadà, informació pel visitant i després tenim allò que en origen vàrem buscar amb l'SMS, que és aquesta comunicació bidireccional per comunicació ràpida. Aquí a baix hi ha el botó que podeu veure que posa avisa'ns, que el que integra és una comunicació, un espai per comunicar qualsevol incidència en la via pública. L'usuari pot fer una fotografia, adjuntar paperera, fanal, forat de terra, etc. Pot geolocalitzar-ho, posar-nos el seu correu electrònic, el missatge i enviar. I això a data d'avui es rep en l'àrea de comunicació i des d'allà es distribueix a l'àrea de l'Ajuntament afectada. Això és útil. Amb aquest gairebé 2 anys hem tingut al voltant d'una 80-90 de comunicacions per part de la ciutadania, que és un canal més per rebre els comunicats més enllà del paper, de les instàncies, dels tràmits online, etc. Per qui ho poden comunicar. Estem treballant amb la possibilitat d'integrar això en el sistema general de registre d'entrades, perquè el que ens passa a tots plegats, que tenim tantes portes obertes o tants canals oberts perquè es dirigeixen a nosaltres, que després el problema és nostre per integrar-los i poder-los tenir controlats. A data d'avui, com deia, va a l'àrea de comunicació que fa la distribució a l'àrea conseqüent i des d'allà li responen. I l'altra qüestió que integra l'app són els missatges aquests push, és a dir, les notificacions que enviem des de l'Ajuntament en moments concrets en els veïns i veïnes, que l'utilitzem. En aquests moments m'està enviant una. Gràcies, Antònia, ets un sol. Doncs des de comunicació s'envia i aquest missatge en aquests moments tothom que té aquesta app activada ho rep en el seu telèfon. Bàsicament s'utilitza per si hi ha alguna informació vinculada a incidents concrets, o talls de subministrament, o situacions de risc, incendis, etc., on intentem des d'aquí enviar aquests missatges. Aquesta app ha estat descarregada, la tenen unes 1.250 persones aproximadament, com us deia, dels 10.000 habitants, 6.000 i escaig majors de 18 anys o amb dret a vot. Tenim aquestes 1.250 i que tinguin activat el sistema push són 970-980, és a dir que en un moment donat, en situacions especials, podem arribar a 1.000 persones en un moment. És una app, com us deia, que la veritat és que és bàsicament utilitària, és senzilla de gestió, és senzilla a l'hora de navegar-hi, i ara el que acabem de posar en marxa en paral·lel amb una altra app, a veure, totes les finestres, ha estat amb l'agenda Natura Local, aquí posa Esplugues, ho haurem de trobar, on vull anar. Com està geolocalitzada, en fi, us ensenyaré la pàgina d'Esplugues, que és molt maca, però bonica població del Baix Llobregat. Aquí tenim el mateix exemple, per no allargar-me i anar-ho a trobar, perquè es geolocalitza. Tenim l'espai de l'Ella amb informació turística pel visitant i a més dues rutes senyalitzades i geolocalitzades, perquè la gent, qualsevol visitant o qualsevol veí, us ensenyo aquesta que no és meva, però que en qualsevol cas, amb informació en els diferents punts, etc., això també ho acabem de posar en funcionament a l'Ella, no fa un mes. Bé, és una eina complementària en l'aplicatiu que tenim desenvolupat. I jo crec que així, més enllà que pugueu fer alguna pregunta després, passaria el micròfon a la regidora de l'Ajuntament de Manresa, l'Àuria.
Àuria. Moltes gràcies, molt bon dia a tothom. Agrair a Diputació de Barcelona que ens hagi convidat avui en aquesta jornada. Bé, Manresa, si ens posen el PowerPoint ara ho veureu tots, Manresa fa temps que ens estem enfocant doncs, cap a ser una ciutat intel·ligent. L'objectiu és facilitar la vida als ciutadans. Volem ser una ciutat sostenible a nivell econòmic, a nivell ambiental i, evidentment, doncs, a nivell social. Com us deia, doncs, ens estem encarant cap a ser una ciutat intel·ligent. A nivell de govern, doncs, en temes de transparència i participació hi estem treballant molt profundament. Temes de sostenibilitat i eficiència energètica, amb mobilitat també, salut i qualitat de vida i innovació i economia. Tot això amb plataformes tecnològiques que doncs, moltes vegades són plataformes també comunes. No passa res. Bé, com us deia, Manresa, doncs el que estem fent és treballar molt temes de dades obertes, amb temes d'agenda, d'entitats, d'equipaments. Tenim també el portal de transparència. Temes de participació també ja fa uns quants anys que hi estem doncs, treballant per tal doncs, de que les persones, de que els ciutadans doncs, puguin dir la seva en temes importants de ciutat. Estem en un tema de pressupostos participatius. Pel que fa a administració electrònica, doncs, també més registres, expedients, les e-notificacions. També estem treballant molt temes de missatgeria i alertes. S'està desenvolupant i en breu ho presentarem un tema d'identitat digital amb la plataforma Mobile ID. I avui doncs, el que us parlarem és d'aquesta app com a nou canal de comunicació. El que pretenem amb aquesta app, que la imatge la teniu aquí en pantalla, és que nosaltres puguem arribar als ciutadans, però també els ciutadans puguin arribar a l'Ajuntament doncs, amb facilitat. Aquí tenim un tema que és el primer que veieu, que és Ajuntament Respon. L'Ajuntament Respon el que pretén és solventar aquells dubtes o problemes que pugui tenir un ciutadà en un moment determinat o una necessitat. Treballem amb dues vies amb l'Ajuntament Respon. Una que és com automàtica, que tenim doncs, ja una sèrie de temes entrats i la resposta és automàtica, o una que és personal, que quan hi ha preguntes que automàticament no poden ser respostes, com temes d'equipaments o així, el que es fa és tot el personal que tenim a l'oficina d'atenció al ciutadà rep un avís i respon doncs, a nivell personal. També doncs, treballem amb temes d'avisos. Es pot trucar directament al 010, es pot trucar directament a policia local. També tenim doncs, temes d'agenda, comerç i serveis, temes de restauració doncs, ho trobaríem aquí. Els equipaments de la ciutat també s'hi pot accedir directament. Manresa és una ciutat cardioprotegida i aquí tenim doncs, tota la xarxa de desfibriladors que es poden trobar a Manresa. Es pot accedir també a la web. El tema aquest de millorem l'espai urbà és un tema de participació en el sentit que si un ciutadà doncs, està caminant i troba que hi ha doncs, un contenidor que està fora de lloc o un semàfor que no funciona o el que sigui, doncs, ens avisa i s'arregla. Comentaris i suggeriments, la carpeta del ciutadà i llavors ja passaríem doncs, també temes de millorem l'espai urbà, pagaments, tràmits, ara hi entrarem una mica més a fons. Sí. Gràcies. El que us comentava de missatgeria és una cerca automatitzada o respostes personalitzades. L'Ajuntament respon amb temes d'equipament, que és això que ja ve automàtic, i si passem més endavant doncs veieu la pantalla que les persones que estan treballant a l'oficina d'atenció al ciutadà veuen és aquesta, i és com, bueno, com un sistema de missatgeria. Avisos i subscripcions, doncs, avisos de protecció civil, de notícies de l'Ajuntament, d'ofertes de treball, d'informacions i quan hi ha eleccions doncs, també d'informació electoral. Pel que fa a informació general, doncs, l'agenda, això està vinculat a la pàgina web de l'Ajuntament i també és automàtic i s'actualitza sol. Informació general, el que us deia, informació dels directoris, comerç i serveis, entitats i equipaments. Aquesta informació, tal com comentava, és compartida amb la web i també amb dades obertes. Està organitzat per categories, va amb cercador i amb enllaços a la posició, el telèfon web i comerç i servei, equipaments i entitats, aquí veieu els exemples. Amb temes de participació, el que us comentava, doncs pressupostos participatius hi hem treballat molt, amb enquestes, amb el tema aquell de millorem l'espai urbà, també hi ha la possibilitat doncs, d'enviar-hi queixes i suggeriments. Pel que fa a gestions, doncs, es poden fer tràmits, aquí en veieu exemples. La carpeta del ciutadà també s'hi pot accedir des d'aquí en prèvia identificació.
I llavors també doncs, hi ha, a través de l'AP Viu Manresa, hi ha també l'accés a altres APs. En aquest cas, doncs, la que us comentava que en breu presentarem, la d'identitat digital, que aquí veieu l'exemple, i altres APPs, una d'informació d'abusos, una d'itineraris que està feta doncs, amb dades obertes i una de la zona blava. Les característiques i dades de l'APP és que està desenvolupada doncs, amb recursos propis municipals. És flexible, s'hi poden incorporar doncs, aquestes noves opcions sense modificar l'APP. Està en funcionament des del 2015. Actualment tenim 1.100 instal·lacions, encara tenim potencial per créixer aquí. Les consultes a l'Ajuntament Respon, doncs, rebem uns 200 missatges mensuals, dels quals 66% la responem automàticament, amb la qual tampoc carreguem molt a les persones que estan treballant a l'oficina d'atenció al ciutadà, i d'avisos ens en llancem uns 2.500 mensuals. I bé, moltes gràcies, si hi ha preguntes o en parlem després. Gràcies. Bé, bon dia a tots. Jo sóc en Joan Mercader, l'alcalde de l'Ajuntament de Malgrat. Primer de tot, doncs, voldria agrair a l'empresa Ubime, a Diputació de Barcelona i també als departaments de comunicació, serveis informàtics i de compres, doncs, la feina que han fet i que possibiliten doncs, que avui l'Ajuntament de Malgrat estigui fent aquesta presentació. Tal com diu el títol, l'app de Malgrat de Mar, en principi no només parlarem de l'aplicació, sinó que parlarem d'altres formats compatibles amb aquesta aplicació mòbil. En principi, des de l'Ajuntament de Malgrat doncs, hem apostat per la incorporació de les noves tecnologies amb l'objectiu de facilitar la vida als ciutadans. Creiem doncs, que les administracions locals ens hem d'adaptar al màxim a aquestes noves tecnologies que sorgeixen, ja que hem de treure-li el màxim suc possible doncs per arribar en els ciutadans i facilitar-li la seva vida diària. Des de l'Ajuntament, l'any 2009 ja vam incorporar unes pantalles tàctils doncs, per donar un impuls a la comunicació digital i també doncs, per complir amb la normativa de la publicació dels edictes o, per exemple, doncs, altres documents oficials de l'Ajuntament. Enguany va ser quan vam fer una aposta molt important per aplicar doncs, aquesta comunicació digital i fer un nou model de comunicació que anés adreçant no només als malgratencs i malgratenques, sinó també als visitants del municipi. Els objectius d'aquest nou model va ser doncs, que fos capaç d'organitzar tota la informació actual que podem oferir i també difondre-la a peu de carrer, a tots els ciutadans doncs, que es trobessin en mobilitat, no només a través de l'app, sinó, com podreu veure després, a través d'unes pantalles o tòtems digitals. Aquest nou canal de comunicació digital doncs, calia que incorporés i també geoposicionés tots els continguts i serveis disponibles que pot oferir l'Ajuntament i, a més, doncs que s'hi afegís tant el comerç local com l'hostaleria i els recursos turístics locals. Volíem disposar doncs, d'això, d'un veritable ecosistema informatiu per a resoldre totes les necessitats de comunicació i arribar a tots els usuaris de forma interactiva. Un cop definits doncs, els objectius que teníem, doncs, calia cercar quina era la tecnologia que ens permetés doncs, arribar a tots els usuaris d'una forma multicanal, que fos flexible, que fos evolutiva, que no es quedés estancada doncs, els primers mesos i sobretot que fos autònoma i sostenible al llarg del temps. Aquest nou model de comunicació va ser el que vam treballar des de l'Ajuntament de Malgrat i a través d'un concurs públic doncs, l'empresa Ubime va ser la guanyadora i és una empresa doncs, que fa servir una eina de comunicació i de màrqueting de ciutats que permet doncs, agregar continguts i serveis i difondre'ls als usuaris. Aquesta empresa també doncs, va ser una de les propostes guanyadores de la Diva App Contest 2014. L'Ubime és una empresa doncs, que agrega diversos continguts que provenen de l'RSS, xarxes socials, Open Data, i els geoposiciona i els organitza
doncs, per una difusió multicanal. Per tant, aquest nou canal de comunicació digital el vertebrem a Malgrat des de tres eines, que són tres tòtems interactius que estan a l'exterior, que els vam posar en els principals carrers del municipi, també dos pantalles interactives dins de l'Ajuntament i de l'equipament municipal, i a més, doncs, una aplicació que el que volia més que canalitzés tota la informació i només centralitzar-ho en una aplicació. No volíem, doncs, diverses aplicacions, que una fos d'incidències, una altra de turisme, una altra de ràdio, sinó que volíem una aplicació que centralitzés totes aquestes aplicacions. Bé, en principi, la complexitat, doncs, de traslladar aquesta comunicació multicanal a través de les pantalles digitals i de l'app, doncs, ha fet que aquest nou model de comunicació digital que hem desenvolupat es fes, doncs, en diverses fases. Tot just hem començat aquest mes de juliol amb el que us comentava abans, les pantalles informatives i l'app, que en principi, doncs, és adaptable tant a iOS com a Android. I aquí podeu veure una demostració d'aquestes pantalles. En principi no teníem una mica de por de si podrien ser objecte d'actes vandàlics, però la veritat és que les persones, doncs, ho estan respectant i no tenim problemes de vandalisme. Doncs els serveis inclosos tant a les pantalles com a l'app és molt similar al que han comentat els meus companys, tant l'agenda d'activitats, notícies i xarxes socials, el temps, banners promocionals, que depenent de l'activitat que hi hagi, doncs, es poden anar canviant, i el geoposicionament, doncs, dels restaurants, comerços, hotels, i també sincronitzar-ho, doncs, amb les xarxes socials. Aquí podeu veure, doncs, el geoposicionament, doncs, d'un comerç local amb la seva informació. També, doncs, l'agregació de les xarxes socials i el temps, que és una de les consultes que fa més el ciutadà. El llançament d'aquest nou model de comunicació el vam aprofitar, doncs, amb la Festa Major de Sant Roc de Malgrat, que és quan creiem que era un moment oportú perquè molta gent, doncs, es descarregués aquesta aplicació i a més, doncs, vam poder incorporar el programa d'activitats de la Festa Major. Aquí es veu, doncs, com vam adaptar el programa a les pantalles, també digitals, i tant el programa de Festa Major com el contingut de la nostra ciutat, doncs, també es pot trobar en l'aplicació d'Ovime, doncs, que la comparteixen també diversos municipis. Aquí en teniu una demostració. I bé, en principi, això gràcies a l'APP d'Ovime, doncs, podem arribar també a fora d'altres municipis. La segona fase que hem implementat ara al setembre és la del govern obert, que també, doncs, és algo fonamental que volem tirar endavant en aquest mandat, i on hi surten els anuncis, les convocatòries de ple, el calendari fiscal, les ordenances fiscals, i un punt molt important que creiem que pot ser de molt interès pel ciutadà són les ofertes de treball que anem traient des de l'Ajuntament de Malgrat. La tercera fase és la de la interacció, ara a l'octubre, en el que hem volgut fer el que ha comentat abans l'alcalde de l'Ella, és les notificacions, no? Creiem que a través de les notificacions és una manera molt potent d'arribar a molts ciutadans que simplement, doncs, amb la vibració que li faci el mòbil, doncs, pot assabentar-se de si hi ha alguna incidència o alguna activitat destacable. I ara també al novembre la que estem desenvolupant és l'apartat de participació, en el qual, doncs, a finals d'aquesta setmana posarem a disposició les incidències de la via pública, en el qual, doncs, per exemple, a través d'aquest formulari, doncs, poses les dades a contacte, es pot posar un màxim de 4 fotografies, la geolocalització, i s'envia directament, doncs, als serveis municipals. També creiem que a través de l'app és un complement, doncs, a les instàncies en paper o altres canals que hi ha, però sí que ens agradaria que es canalitzés les queixes, doncs, en aquest canal, en comptes de fer-ho a través de les xarxes socials que a vegades passa, no?
I també ara desenvoluparem els qüestionaris de participació ciutadana, que en principi doncs, també ens servirà doncs, per fer una valoració de les activitats que hi hagi o dels serveis que anem traient a l'aplicació. I la veritat és que poder-ho fer a través de l'app doncs, ens serveix per fer una quantitat d'enquestes molt important doncs, en poc temps. Bé, en principi, doncs, només portem 3 mesos amb aquesta aplicació i les pantalles tàctils, però la veritat és que hi ha hagut una acollida molt bona, amb més de 700 descàrregues de l'aplicació, amb unes 2.200 sessions des de dispositius personals i més de 6.500 sessions a través de les pantalles tàctils. I en principi, doncs, com a conclusió final, és que ha estat una aposta de comunicació bidireccional que arribés a tots i cadascú dels ciutadans, que creés també una interacció amb el ciutadà i que apropés l'administració doncs, en el ciutadà, que fos accessible i sobretot sostenible. Moltes gràcies per la vostra atenció i agrair doncs, que ens hàgiu convidat avui aquí. Gràcies. Que ja molt bon dia a tothom, sóc el Joan Maronda, jo sóc, bueno, avui ha fet el cap de comunicació de l'Ajuntament de Rubí. Avui la coincidència ha fet que sigui l'únic càrrec no electe en aquesta taula. La meva alcaldessa està en aquests moments a Santander recollint el premi a la Ciutat Amiga de la Infància, el nomenament de la Ciutat Amiga de la Infància, i tinc 3 regidors en aquests moments al Marroc fent una visita institucional pel projecte Rubí Brilla. Atenent que són 6 regidors només de 25 qui forma part de l'equip de govern, com podeu imaginar, no podíem deixar desatès l'Ajuntament, per molt important que sigui, l'Smart City World Congress per fer aquesta presentació. Per aquesta raó m'han dit que vingui jo avui a presentar el que és l'app Rubí Ciutat, un app que té només 9 mesos de vida i que és el que més o menys ja han comentat algunes de les persones que m'han precedit, però amb alguna peculiaritat que ara us intentaré traslladar. Rubí és una ciutat de 75.000 habitants, és la 12a ciutat de Catalunya. Més o menys com la resta de ciutats de la mateixa grandària, té una pàgina web que té unes 5 milions de visites cada any. Coordinem 15 perfils a les xarxes socials, tenim un open data, tenim una seu electrònica i totes les eines que segurament la resta d'ajuntaments ja ens han precedit. Però des de fa un temps fins ara, al marge d'aquesta activitat comunicativa, ens van plantejar la possibilitat de tenir una aplicació. Vam parlar amb la gent de Mostrarium, que es van presentar el seu projecte, i vam creure que encaixava perfectament amb el que nosaltres proposàvem com a aplicació. Més que res perquè la idea no és tant tenir la informació, que ja la tenim a la pàgina web, sinó que aquesta informació arribi al mòbil, atenent el mòbil com el punt de trobada, sobretot entre els nostres conciutadans i l'administració. Aquest era, sens dubte, el valor que nosaltres volíem aplicar en aquesta aplicació i, sobretot, el que vam voler és centrar tots els esforços que estàvem fent comunicativament en aquell moment en aquesta aplicació. Un dels temes que ja s'han destacat en alguns dels exemples que s'han exposat anteriorment i que segurament sigui el que nosaltres hi donem més valor és el tema del gestor d'incidències. Ara ja no tenim conciutadans, ara tenim periodistes, pràcticament. Cada ciutadà del nostre municipi és un periodista que té un telèfon mòbil a la mà i que en qualsevol moment és capaç de fer una fotografia en una situació que estava en mal estat, en una via pública que estava desatesa, que té una situació malmesa i això ens ho fa enviar en forma de crítica. Aleshores, per poder donar resposta a aquesta situació en el qual el paradigma comunicatiu ha canviat. Ara tota la gent o el ciutadà ja no és la part final de l'element comunicatiu, sinó que és el principi i alhora també és el final. Aquest gestor d'incidències es va de fàbula. Primer perquè el gestor d'incidències el que fa és donar una resposta ràpida. Això per començar. Moltes vegades els nostres conciutadans creuen que els deixem desatesos perquè fan una queixa i fins al cap d'uns mesos no els hi donem resposta. És normal perquè tècnicament, i ho sabeu molts dels que esteu aquí, hem de fer un informe tècnic per poder donar resposta a aquella situació que ells troben malmès. El que passa és que hem de donar resposta, però mentrestant hem de poder respondre a la seva queixa. Una de les formes és tenir un gestor d'incidències que els va dient exactament a quin moment es troba
la seva queixa o el seu suggeriment que ha fet arribar a l'administració. Nosaltres creiem que és una manera d'establir aquesta bidireccionalitat amb la població i, com diem, és un dels aspectes destacats del que és aquesta aplicació que hem activat nosaltres. Què ha canviat a l'Ajuntament? Doncs a l'Ajuntament ha canviat moltes coses des que tenim l'app. Sobretot ha canviat el procediment intern. Hem de treballar amb molta més antelació per poder fer arribar tota la informació que nosaltres tenim al conjunt de la població i sobretot hem de saber què és allò que és útil a la població i que pot tenir una resposta ràpida en un mòbil. És a dir, tot allò que es pugui geolocalitzar, que segurament ho tenim present a l'Ajuntament i que no hem parat encara l'atenció perquè pugui incloure's a l'app. Si nosaltres comencem a escarbar, segurament en els nostres ajuntaments trobarem moltíssima informació que segurament sí que es pugui trobar i que es pugui geolocalitzar i que es col·locar en una aplicació. Però sobretot, on més ha canviat l'aplicació o l'arribada de l'aplicació a l'Ajuntament ha estat en el servei de comunicació. Nosaltres al servei de comunicació som 8 persones que estem treballant en tot el que us he dit abans i sobretot ha canviat d'una banda, què són aquells elements, quina és aquella informació que hem d'enviar via notificació push i que per tant arribarà com si fos un SMS als telèfons de la gent, com ja heu explicat a alguns de les persones que ens heu precedit, però sobretot el que ha canviat és la manera de com fem nosaltres el màrqueting, com comuniquem el que nosaltres volem comunicar. És a dir, per què té valor una app? Una app té valor sempre i quan es descarregui. Si no es descarrega i no està als telèfons de la gent del nostre municipi no serveix a res. L'Ajuntament de Rovira en un mes va aconseguir que es descarreguessin 1.000 persones aquesta aplicació i això va ser gràcies a introduir tècniques de màrqueting en totes les nostres comunicacions. Si tu tens una festa major, i ho ha dit l'alcalde que m'ha precedit, no donis el programa de la festa major igual que en altres mitjans, avança-ho 2 o 3 dies abans o més per l'aplicació. Així aconseguiràs que moltes de les persones que volen tenir quin és el programa de festa major, quins artistes vindran, ho puguin descarregar l'app i així tindran la possibilitat de tu descarregar, ells descarreguin l'app i tu enviar notificacions a posteriori push per arribar al teu missatge, que no és un altre el d'informar la població sobre el que està passant en aquests moments. Nosaltres teníem ja 2 aplicacions al moment que nosaltres vam tirar endavant a l'app general de ciutat. Una era l'app de cultura i una altra era l'app de comerç i les dues estaven funcionant molt bé. Va ser traumàtic aquesta inserció d'aquestes dues apps petites a la nostra app general en absolut. Per què? Perquè ens vam donar la possibilitat de seguir sent autònoms. Per molt que nosaltres des del servei de comunicació controlem, diem com ha de ser les coses i sobretot posem el plus de qualitat perquè no es passi res, ells continuen tenint l'autonomia de pujar els continguts perquè no ens oblidem, tots els serveis són garants i sobretot són especialistes i especialitzats en allò que poden pujar a l'aplicació. Nosaltres el que fem des del servei de comunicació sobretot és coordinar-nos i veure que tot estigui com hauria de ser. El futur passa en aquests moments per obrir canals de participació amb la gent. És cert que l'aplicació, com us he dit abans, només té 9 mesos de vida. Ara, a partir d'ara, el que farem serà, tenim una oferta de mostrarium al damunt de la taula que estem treballant per veure si podem incloure també temes de participació i que la gent pugui opinar d'algunes de les actuacions que fem a l'Ajuntament de Rubí. El repte, doncs, segurament el repte sigui una Smart City en una sola app, donar resposta a tot allò que necessita els nostres conciutadans. Però, sobretot, el que volem fer i el que creiem que hauria de ser el futur en aquests moments és la creació d'una app més general, una Smart Region, que d'alguna manera aglutinés totes les apps locals, totes les apps d'àmbit més municipal i permetés que qualsevol persona en qualsevol lloc pogués saber què està passant i geolocalitzés. Això, segurament, amb l'Smart Region o els objectius que hi ha en aquest moment per la part de la Diputació de tirar endavant aquest projecte, doncs segurament hi hagi sortida aquest objectiu que creiem que és imprescindible. Moltes gràcies.